Què cal fer per salvar-se? De la resposta a aquesta pregunta depèn la teva comprensió de Déu, del món i el futur. Bàsicament, hi ha dues opcions. O bé haig de fer alguna cosa per guanyar-me el cel, o no hi ha res que pugui fer per merèixer-ho. Dins de la primera opció s'engloben totes les religions i filosofies del món en les quals l'home ha de sofrir, sacrificar-se i portar-se bé per anar al cel o aconseguir una altra dimensió. Aquest plantejament sembla lògic. És acceptat per la majoria. El que algú vol, algú li costa. Gairebé tot el planeta comparteix l'opinió de que l'home ha d'esforçar-se per merèixer la salvació. Si no ho aconsegueix, és castigat. Però, i si això no és cert? I si la salvació no depèn del que facis? Potser que durant segles no hem entès a Déu i el que ens demana. A continuació descobriràs, en 2 minuts, la veritat sobre la salvació. Estàs preparat? Comencem. Fet 16 dona la resposta més clara a la nostra pregunta. Què faré per salvar-me? Creu en Jesús i ho seràs tu i la teva casa. Però hi ha més. Joan 3. El qui creu no és condemnat. El qui creu té vida eterna. Romans i Gàlates diuen que som salvats per la fe. En Ezequiel 33, Déu no vol la mort ni tan sols dels que el rebutgen. Si Déu et pogués salvar sense preguntar-te, ho faria. A tu i a tothom. Però no pot perquè t'ha creat lliure. Encara que li dolgui, Déu no salvarà ningú que no vulgui compartir amb ell l'eternitat. L'home ha malinterpretat la llei com un requisit per salvar-se. Però mai ha estat així. La llei no et pot salvar, només pot assenyalar-te l'ideal. Romans 10, el compliment de la llei és l'amor. Jesús diu que si estimes a Déu, guardes els seus manaments. I és que només qui el coneix de debò pot semblar-se amb ell. Obeir és resultat d'una vida transformada, no la seva causa. Imagina que caus en un pou i no pots sortir. Arriba el rescat i et crida. Vols que et tregui? Sí! Sí. Doncs puja! Si no puc! Ah, doncs si no pots, ho sento. La teva salvació implica necessàriament alguna cosa que no puguis fer sol, si no, no seria un rescat. L'únic que està a la teva mà és aferrar-te a la corda. Això en la Bíblia es diu fe. Déu és amor i no crea uns perquè se salvin i uns altres perquè es perdin. La Bíblia convida a tot ésser humà a acceptar la vida eterna. Si no poguessin fer-ho, Déu estaria mentint. Segona de Pere 3. Déu el que vol és que tothom es penedeixi. Ha fet tot el necessari perquè la salvació depengui de tu. La veritat per la fe no et deixa on estàs. El contacte diari amb Déu, llegint i orant, et transforma. És el que defineix Jaume 3 com una fe viva. I si peco? I si m'equivoco? No et preocupis. Primer de Joan diu que Déu sempre et perdona. Sa misericòrdia és infinita. Isaías 43. No importa el que hagis fet, si et penedeixes, Déu mai se'n recordarà dels teus pecats. Curiós, oi? És senzill, però va costar molt. El creador va haver de morir al teu lloc. I aquesta és la clau de la història. Joan 3:16 resumeix així tota la Bíblia. Llegeix-ho. Per cert, una cosa que mai aconseguiràs per molt que ho intentis. Mai aconseguiràs que Déu deixi d'estimar-te. No ho oblidis. Tot i que la majoria pensa el contrari, la salvació no és un premi al mèrit, sinó un regal immerescut. La veritable religió no és un conjunt de doctrines o normes que complir. És una relació viva amb el Creador que va morir per tu i va prometre tornar a buscar-te. Accepta-ho i deixa't salvar. La resta serà una gran aventura.